L'Institut de Formació Mèdica i Lideratge i l'Institut Català de la Salut han impulsat la primera edició del programa d'especialització centrat en l'atenció immediata i urgent que es dona als centres d'atenció primària a dispositius específics com els CUAPs o altres serveis d'urgències extrahospitalaris. L'atenció sanitària és complexa i canviant, i l'únic que hi ha des de fa anys i anys i seguirà havent-hi són malalts. I hem de ser capaços de disposar de les eines perquè l'atenció a aquests malalts sigui excel·lent. La majoria de professionals que venen i s'apunten al màster el que busquen és aprofundir. Ells venen a aprendre, ells venen a que els hi facilitem una sèrie d'eines, però que l'objectiu estratègic és i ha de ser el malalt. Majoritàriament són metges i metgesses sense especialitat homologada. Enguany també s'ha obert als que tenen especialitat, però amb interès per millorar els seus coneixements en aquesta àrea. Aquest programa formatiu ha facilitat als professionals les eines, els coneixements i la confiança necessària per afrontar amb seguretat i eficàcia situacions molt crítiques en l'àmbit de la salut i l'atenció primària. S'ha aprofundit en el funcionament del sistema sanitari, els serveis d'urgències, en la identificació i actuació davant signes de gravetat, aplicant els protocols amb els codis d'emergència de Catalunya. S'han abordat urgències en tots els àmbits, com poden ser cardiovascular, neurològiques, pediàtriques, psiquiàtriques, entre moltes d'altres, i ha adquirit habilitats pràctiques essencials en tallers com poden ser el de suport vital immediat, el del maneig del trauma greu o l'ecografia d'urgències. En aquest màster es combina la formació online de continguts més teòrics amb sessions pràctiques basades en tallers o en activitats de comunicació per millorar les habilitats i confirmar el que de forma pràctica s'ha estudiat a la teoria. En el meu cas, busquem en un espai de debat i de molta participació, que és la gràcia, eines que ens ajudin a protegir-nos com a professionals que treballem al servei d'urgències davant l'adversitat o davant de situacions que ens poden provocar un desgast i que a la llarga podrien provocar burnout dels professionals, reivindicant que el primer pas és reconèixer-nos a nosaltres com a professionals per cuidar-nos. Lo que más destacaría es la pluralidad de oferentes que había, tanto a nivel docente como a nivel participativo, ya que de estos permite rescatar muchas experiencias buenas y malas para el aprendizaje y me llevo una adecuada relación y una nueva familia. Lo que me ha gustado más es todo lo que es las urgencias vitales, el repaso de electrocardiograma que me ha ampliado mucho el conocimiento y una parte que no manejamos mucho en la primaria, que es donde yo me desenvuelvo, el tratamiento de las urgencias pediátricas. Y personalmente, pues de verdad es lo que más me llevo. He conocido personas súper simpáticas, tanto a nivel de profesores como a nivel de compañeros, que si no hubiera sido por el máster, pues la posibilidad de conocerlos hubiera sido nula. Sin lugar a dudas lo recomendaría, porque creo que es muy completo. O sea, hay parte práctica, hay elementos teóricos, que yo creo que la conjugación de ambas cosas terminan precisamente condicionando que el concepto se afiance más y te lo lleves. O sea, te lo lleves incluso ya para aplicarlo para toda la vida. Vivimos en una época donde generalmente hay mucha demanda por parte de la población con respecto al servicio médico y el facultativo tiende a quemarse, ¿no? Hasta cierto punto un poco a desgastarse emocionalmente y psíquicamente, y eso atenta contra lo que es la capacidad y el juicio diagnóstico. Entonces quizá estas técnicas psicológicas de poder autogestionar precisamente esa meta o esa dificultad, yo creo que completa, ¿no? Y hace mucho más, hasta cierto punto, menos difícil la práctica clínica en el día a día. Una part important d'aquesta formació se la devem als professionals que participen en ella. És a dir, hem estat
som capaços de portar per transmetre coneixement a gent de primera línia, a gent que en sap molt, que són molt experts en el seu entorn específic. I per part d'ells estan fent un esforç molt gran en transmetre aquest coneixement a un professional que no és expert, però que li farà o li serà d'utilitat. Per tant, jo m'agradaria posar l'accent en la generositat de tots els professionals que participen en aquest màster, facilitant aquesta informació, aquest coneixement als alumnes que hi participen. Jo m'emporto una experiència molt positiva, són alumnes amb moltes ganes, que tenen ganes de millorar i d'aprendre, que és molt important, per millorar en el seu dia a dia en la pràctica assistencial urgent. Per tant, molt content de participar, d'ajudar a créixer aquests professionals que estan al peu del canó als diferents dispositius d'urgències de Catalunya. Cal dir que les valoracions que han fet els alumnes són molt bones i des de l'ICS estem molt orgulloses d'haver facilitat aquesta formació per als professionals. Des de l'ICMIL tenim la voluntat i el compromís de ser útils als professionals, a les institucions sanitàries i a la resta d'agents del sector sanitari. Gràcies per fer-ho possible.